L'Ebre. Camins d'aigua. El capítol d'avui el dedicarem al recorregut de l'Ebre per terres de la Rioja, amb una espectacular escapada seguint el riu Zadorra, el gran afluent que discorre per territori alavès. Abandonem les terres castellano-lleoneses per l'embassament de Sobron. L'embassament de Sobron destaca pel seu impressionant entorn i perquè el seu nivell es manté constant durant tot l'any, cosa que hi dona més aspecte de llac que no pas d'embassament. L'origen de Miranda de Ebro és relativament recent, ja que neix a l'edat mitjana per defensar un estratègic gual del riu Ebre. Units als seus dos barris pel pont de Carles III, la seva esplendor coincideix amb el fur atorgat pel rei Alfons VI, mitjançant el qual se li atorgava el privilegi de ser l'únic pas per on mercaderies i persones podien creuar l'Ebre des de la ciutat de Logronyo. Als afores de la ciutat desemboca primer el riu Bayas, nascut al vessant sud del massís de Gorbea, i aigües avall al Zadorra. Pujarem des de l'Ebre a les fonts d'aquest darrer i descobrirem els preciosos paratges que ens ofereix l'entorn de Vitòria, la capital alavesa. El pont de Villodes resulta molt atractiu, especialment pel verd mar que envolta els seus 10 arcs desiguals amb un perfil lleugerament arquejat. Un lloc curiós, anomenat Passos de Gárabo i compost per grans pedres, servia per creuar el riu saltant d'una pedra a l'altra. Una mica més al nord trobem Tres Puentes i el seu imponent pont romà de 13 arcs i 40 metres de longitud. Un cop aquí, és obligada la visita a les restes de la ciutat romana d'Irunya de Oca, que compta amb un petit museu que ajuda a descobrir el jaciment. Molt a prop, el Jardí Botànic de Santa Caterina és un paradís natural ubicat sobre les ruïnes d'un convent que té el mateix nom. Acull espècies botàniques procedents dels 5 continents. A Mendoza s'ha de veure la Torre de l'Infantado, petit castell del segle XIII que va ser bressol de la poderosa família que va donar nom al poble. Sobrevolem un verd tapís amb vistes al proper parc de Gorbea. És un massís imponent que aboca les aigües del seu vessant sud al Mediterrani i les del nord al Cantàbric. Aigües com les que es precipiten al buit a la cascada de Gujuli, de 100 metres d'alçada, ofereixen un sorprenent espectacle, sobretot en època de pluges. L'entrada al parc des de Murua és la més aconsellable i un excel·lent punt de partida per fer magnífiques excursions per uns voltants ben cuidats. Sense sortir del parc, podem pujar al cim del Pic Gorbea, punt natural d'unió entre els territoris d'Àlaba i de Biscaia. Cim emblemàtic del muntanyisme basc, també és lloc de devoció per a molta gent de les contrades. Tornem al vessant sud per observar els petits embassaments de Gorbea o Murua, amb les seves antigues preses d'obra de pedra picada. Els dos embassaments de Gorbea van ser els primers utilitzats per al subministrament d'aigua de Vitòria. Posteriorment, van ser substituïts en aquesta tasca pels de Zadorra, en una progressió lògica, atès el creixement de la capital alavesa. El primer que trobem és l'embassament d'Urrunaga,
també anomenat de Santa Engràcia, degut al nom del riu que es formava per la unió de diversos torrents procedents de la Serra de Gorbea i les seves derivacions. L'embassament d'Ullíbarri reté les aigües del Zadorra al nord-oest de Vitòria i és el més gran dels 4 que hi ha a la zona, tant pel que fa a superfície com a capacitat. Aquest embassament està considerat com a zona humida d'importància nacional i s'ha comptabilitzat que les seves aigües acullen fins a 70 espècies d'aus aquàtiques, l'observació de les quals es pot fer en molt bones condicions als miradors de Salburua i Mendijur. Si les riberes dels embassaments alabesos fascinen perquè els seus voltants estan tan cuidats, aquest és el que disposa de més i millors instal·lacions per gaudir de les seves aigües. La història explica que aquí va ser on va dormir Napoleó abans de la Sala Vitòria. Parts com el de Gorbea o riberes com aquestes demostren que termes com desenvolupament i progrés no tenen per què estar barallats amb ecologia o natura i que, malgrat que no és fàcil, les coses es poden fer ben fetes. Tornem de bell nou a l'Ebre, al punt on se situa el límit entre l'Espanya seca i la humida, una frontera climàtica força desdibuixada en els darrers temps. En els coneguts cingles de Bilibio és fàcil d'albirar una ermita de nom alegre dedicada a Sant Felices i on el dia de Sant Pere se celebra la famosa Batalla del Vi. Molt a prop ens rep la ciutat d'Aro, nom que es diu que prové d'un far que il·luminava una cruïlla de camins. La ciutat és una de les entrades de la ruta del vi i no per casualitat. Aro és una de les fites de l'enoturisme internacional, una activitat que guanya fidels cada dia i que sorprèn per la seva intensitat. De la riquesa d'Aro en la seva època daurada, en dona idea el fet de saber que, juntament amb Jerez de la Frontera, va ser la primera ciutat espanyola a disposar d'enllumenat elèctric ja l'any 1890. També va ser en aquests anys que hi van arribar el ferrocarril, el Banc d'Espanya, i s'hi va crear l'estació enològica. L'Ebre descriu aquí un meandre gegantí rodejat de vinyes. Com a cruïlla de camins, el passat de la Rioja està construït de retalls d'art i cultures diferents. La Rioja, com els seus vins, fa olor i té gust de barreja, una barreja ricament condimentada amb tradicions tan arrelades com innovadores. A la Rioja se sent i es viu el vi, ja que la seva situació geogràfica, les condicions climàtiques i la constitució del sòl la converteixen en una regió privilegiada per al cultiu de la vinya. Ceps que fan del vi de la Rioja la bandera i la clau que obren milers de portes a tot el món. Ens apartarem una mica del curs de l'Ebre per visitar la Rioja Alta, remuntant els rius Najerilla i Oja, un riu que, malgrat la seva modèstia hidràulica, dona nom a una comunitat autònoma sencera. Primer sobrevolem la població de Casa la Reina, declarada conjunt històrico-artístic. Al seu casc antic sobresurten els dos preciosos palaus dels Pobes i dels Condestables de Castella, així com el gòtic convent de la Pietat amb la seva impressionant porta i llarga muralla. Des d'aquí seguim fins a Santo Domingo de la Calzada, una població marcada pel Camí de Santiago, tant pels seus edificis més coneguts com per l'ambient que s'hi respira pels nombrosos pelegrins. El seu origen, diu la tradició, és degut a Santo Domingo, un eremita de vocació enginyera que va construir en aquest lloc un pont, una calçada, una església i un alberg, al voltant dels quals un intens trànsit va crear ràpidament una ciutat. No és estrany, doncs, que amb el pas del temps, Santo Domingo de la Calzada s'hagi convertit en el patró dels enginyers de camins i obres públiques.